Esta és la tercera legislatura que Compromís està en l'Ajuntament de Xirivella. La primera ens va servir per a conèixer com funcionava la institució. En la segona tinguérem la sort de participar en el govern de Xirivella i liderar-lo els 2 últims anys portant l'alcaldia. Fa 6 mesos encetàvem nova legislatura. En esta legislatura, després d'un procés intens de debat dins del col·lectiu de Compromís, vam decidir que ens quedàvem fora de l'equip de govern. Ens quedàvem fora de l'equip de govern per a poder tindre llibertat d'expressar-nos en aquells temes que no compartíem com s'estaven fent les coses, però al mateix temps una postura col·laborativa per a afavorir aquelles polítiques de progrés, d'avançar, que foren favorables per a tota la gent de Xirivella. També en aquests 6 mesos hem patit la pèrdua d'una regidora. Va decidir passar-se al grup mixt. El motiu principal segurament va ser discordància en l'entrada en el govern, encara que en el moment en què l'Assemblea va fer la votació oportuna, majoritàriament es va votar a favor de quedar-se fora de l'equip de govern, inclús la regidora que en aquests moments ha passat al grup mixt. Nosaltres seguirem amb la nostra, treballant per millorar la vida dels xirivellers i xirivelleres.